Aquí al Camp de l'Escuderiva i benvinguts als diàlegs. Benvinguts als diàlegs que reprenem aquesta nova temporada. Com sabeu, els diàlegs és un espai de debat, d'informació i de divulgació en el que es parlen de pobles, de gent febles, ja siguin a nivell de refugiats com a nivell de pobles represaliats. Avui parlem de Srebrenica 21 anys després. Srebrenica és un municipi de Bòsnia que l'11 de juliol del 1995 va haver-hi una massacre on es van assassinar 8.000 persones, majoritàriament homes, adults, infants, ancians, tots. Les dones no van ser assassinades massivament, també van morir moltes d'elles, però sí que van patir moltes vexacions i tortures atroç. Es va cometre una atrocitat. Aquelles 8.000 persones assassinades van estar enterrades en fosses comunes i al cap de 2 mesos els serbis van tornar a entrar amb excavadores, van remoure totes les fosses aquelles que hi havia i van repartir tots els cossos per tot el territori, de manera que ja fos gairebé impossible identificar aquella gent que va morir allà. Jo l'altre dia vaig veure un reportatge i hi havia una senyora que deia: jo no tinc res més que fer a la vida que buscar els ossos, les restes del meu fill. I cada dia m'aixeco, me'n vaig al bosc, camino, escarbo amb les mans fins que el trobi. El dia que el trobi, jo l'enterraré i descansaré. Ho vaig trobar, esfereïdor. Bé, per parlar del que va passar allà, en el seu moment, del conflicte i de les conseqüències, contem avui amb la presència de Francesc Dalmases i la Carme Porta. Bé, la Carme Porta ve en nom de Rita Marzoa. La Rita Marzoa s'ha excusat perquè ha tingut un problema de salut i no ha pogut venir. D'acord? Llavors, Francesc Dalmases és president d'Ingman, Acció Solidària, col·laborador de múltiples programes de ràdio, El Matí de Catalunya Ràdio, Els Solidaris de Catalunya Ràdio, 23-24 Televisió de Catalunya i també compta amb una secció sobre els drets humans al magazín de Televisió Espanyola Para Todos Lados. Participa en qualitat d'expert al Consell de Cooperació de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament i al Consell de Cooperació de la Ciutat de Barcelona. És membre de la Junta de la FOCIR, Federació d'Organitzacions Catalanes Internacionalment Reconegudes, i també patró de la Fundació Catmón i de la Fundació Reixida. La Carme Porta, tots la coneixeu, gran comunicadora, periodista, assessora de la consellera de Treball i coordinadora del Pati Blau, que és un espai que portem aquí l'últim dijous de cada mes, un espai dedicat a dones escriptores i en català. I totes les fotografies i totes les imatges que veieu aquí són d'en Francesc Parés, que també col·labora en la Fundació Ingman, Acció Solidària. Avui no ha pogut estar aquí perquè és a Mèxic, però ens ha enviat una forta abraçada per tots. I aquestes fotografies han estat fetes durant el conflicte i després moltes d'elles durant el memorial que es fa cada any l'11 de juliol, on s'enterren les restes que es van trobant i cada any, cada 11 de juliol, es celebra aquest memorial. Bé, jo ja no parlo més i ara ja per vosaltres. Endavant. Bé, doncs com deia l'Ester, jo no soc la Rita, soc la Carme, i vinc una mica així a última hora, no? Sí? Em sortit guanyant? No, no em sortit guanyant, ni molt menys. I bé, perquè la Rita no es trobava bé, no es veiem cor de venir i m'ha demanat que això, que sobretot que l'excusem molt i que ens deu una i que vindrà una altra vegada. O sigui que... Bé, com ha explicat l'Ester, en aquests diàlegs hem anat parlant de moltes coses ja. De fet, hem parlat de persones refugiades i del conflicte a Síria. Hem parlat del conflicte kurd i també de què és el Kurdistan i què està passant, malgrat ser gairebé un conflicte invisible. Hem parlat també de la desigualtat
de les violències i les guerres que provoquen el capital, el capitalisme aquest salvatge que nosaltres vivim de prop però d'una altra manera. I tot això ho fem perquè els diàlegs precisament el que volíem era fer un espai on totes i tots ens acostéssim a temes diversos, però des de, diem, com ho diríem, no? Crear un espai, no tan sols de debat, sinó també de consciència, no? Que vivim massa lluny dels espais de conflicte, o fins ara vivíem massa lluny dels espais de conflicte, i ho veiem com si fos una pel·lícula o un videojoc, no? I que moltes vegades ens passaven a telenotícies, ens passaven imatges i de tant passar-les, al final ens acabàvem acostumant i acabàvem oblidant, no? De fet, la Judit Aixalà, avui he trobat una cita així corrents a última hora, que és presidenta d'honor d'Igman, d'Acció Solidària, i deia, les guerres fan soroll, les postguerres són el patiment, el silenci de l'oblit. Llavors, una mica el que volíem precisament en aquest espai era no oblidar tot el que està passant al nostre voltant i del que nosaltres també en formem part, que som part del conflicte encara que siguem lluny. També ens plantejàvem en aquests diàlegs una mica a partir del que va passar, no? Això estem parlant de l'any que comença tot l'any 91 i que l'any 95, escassament fa 21 anys, ens trobem amb un genocidi bestial, no? I que un any abans teníem a Ruanda també el genocidi de Ruanda, no? I que, ostres, a finals del segle XX i inicis del XXI, en una societat que en diem civilitzada, som l'origen de gairebé tots els conflictes que venen o bé per la riquesa que conté la terra o la terra, no? Tenim guerres noves i velles, per exemple, tenim la guerra que sembla que s'acaba, però que els referèndums no acaben d'acollir els acords de pau a Colòmbia, no? 52 anys de guerra, un conflicte que ve bàsicament per la terra i que després de molts anys, amb la gran guerrilla, que són les FARC i que sembla ser que ara també segueixen amb l'ELN, fan un gran acord de pau precisament on el que es pacta és el perdó entre les parts, perquè el perdó entre les parts acostumes a fer-lo amb algú amb qui pots perdonar-te, no ho fas amb un amic amb qui no cal que et perdoni res, sinó que ho fas normalment amb el teu enemic, els acords de pau, no? En una guerra. I van a referèndum i resulta que el perden, no? I que es guanya molt majoritàriament en aquelles zones on el conflicte armat era bèstia, no? És a dir, i tot això estem dient que estem vivint en una societat civilitzada, perquè si vas a Colòmbia té molt a veure amb el que tenim aquí. Tu vas a Bogotà i a part que és una ciutat enormement monstruosa, d'enorme, no estem parlant de poblats aïllats com a Galícia, sinó estem parlant de ciutats multiculturals amb una vida econòmica, social, cultural bestial. Estem parlant de Srebrenica, estem parlant d'un país europeu, de Bòsnia, que de cops, fa 25 anys, comença l'any 91 un conflicte que acaba sent genocidi, acabem parlant també de violacions com a crim de guerra, on precisament en territori europeu el que acabem veient és que el que passa és què va passar aquí, que el vam veure de més a prop, no? És allò de, ostres, quan veies les verbes de tu vecino cortar, ponlas tuyas a remojar, una mica, no? Va passar, clar, ens va fer molta por i el vam veure de més a prop. Per què? Perquè de cop vam viure en territori europeu això, el tema de les violacions, de la neteja ètnica, que havia passat a l'Àfrica i, ostres, era fort, però era lluny, que estava passant allà a alguns països de l'Àsia on hi havia petroli, passava, però en el fons eren 4 radicals que es barallaven per un tros de desert. Clar, quan les coses s'apropen i veus que la gent normal, entre cometes, es comença a matar entre ells i que per poca cosa són capaços de cometre una massacre com aquesta, possiblement ens plantegem moltes més coses. Però parlant d'això i amb l'exposició del Cisco, que de fet
per què volíem parlar d'això, no? 25 anys després dius, bueno, no és un conflicte actual, és un conflicte que, ostres, 25 anys ja hi ha gent que sí, que encara no havia nascut, no? Aquí, em sembla. I dius, ostres, doncs, clar, per tu ho deia. Doncs, precisament per tot el que va esdevenir després, no? Perquè estem parlant d'un conflicte que primer sorgeix a partir de la declaració d'independència en un parlament a Bòsnia, que a més, que això un 15 d'octubre i per tant el dissabte farà 25 anys de l'inici del conflicte, no? Un conflicte que a més la Unió Europea i després els Estats Units reconeixen aquell territori i malgrat tot, pel control del territori, esclata la guerra, allò el més primitiu del món, no? Que a més parlem que un any després de l'esclat de la guerra comença una campanya de neteja ètnica a lo bèstia, no? Que també podem començar a pensar què està passant aquí amb moltes coses, no? En el nostre dia a dia. I després l'any 95, 8.000 persones, més de 8.000, em sembla, 8.373, he apuntat que hi havia apuntades en la llista aquella de noms, doncs que de cop algú decideix que cal fer això perquè clar, és el que provoca la por i el pànic, provoquen el control sobre l'enemic, no? Doncs ho fem per no oblidar, ho fem perquè era a prop, però ho fem també perquè les conseqüències d'aquella guerra encara l'estem patint. De fet, després de l'any 95 han canviat moltes coses, no? L'any, que va ser el 2000 o el 2001, que va passar allò de les Torres Bessones als Estats Units, que els escenaris de guerra ja no estan tan clars, si bé sí que hi ha uns interessos en zones molt concretes on estan allà, diguem, lluitant més en el cos a cos o amb els drons, que això també passa, no? Que hi ha uns quants que lluiten cos a cos i uns altres que lluiten amb ordinadors. Doncs nosaltres també som escenari de guerra. De fet, Barcelona diu que és una de les ciutats amenaçades i, per tant, què ens està provocant i quines conseqüències hi ha de tots aquests conflictes, no? Abans deia, neteja ètnica. Clar, ara nosaltres quan veiem una persona vestida segons què o porta segons com o té la pell de no sé quin color, ja te'l mires diferent perquè, clar, aviam si aquest, ara que puja aquí al metro, al mateix vagó que jo i que porta el macuto, aviam que porta el macuto. Aviam, clar, igual això no és neteja ètnica, però sí que pot provocar o pot ser l'origen, no? Si en un possible conflicte, com això, com esclata la xenofòbia, com esclata aquest odi cap a l'altre que fa possible que matis 8.000 persones, no? És a dir, jo crec que ens hem de plantejar molt des de nosaltres mateixos, tenint en compte, a més, com ha anat canviant tot i que Europa deixem de ser el centre del món i, a més, som escenari de conflicte, un conflicte que cada vegada és més global i cada vegada és més difós, no? I més amagat, també, que en qualsevol lloc te'l pots trobar. I, en tot cas, crec que val la pena recordar, o bàsicament, més que recordar, cal no oblidar. Més que recordar, no es tracta tant de commemorar, sinó de no oblidar el que va passar i reflexionar a partir del que va passar, no? I de per què passa tot això. No només passa això. A l'Àfrica encara hi ha conflictes oberts de fa anys, o això, el mateix de Colòmbia, que ara de cop ens en recordem 52 anys després que hi ha aquell conflicte perquè hi ha el del referèndum, però moltes persones ni ens en recordàvem que hi havia conflicte a Colòmbia i tots els danys col·laterals que això provoca, perquè tots i totes som danys col·laterals, o són possibles danys col·laterals d'una guerra, d'un conflicte, no? Sigui a nivell econòmic, sigui a nivell social, sigui a nivell de les desigualtats que provoca, sigui a nivell de ferits i morts en un conflicte directe o un conflicte indirecte, com pot ser un d'aquests atemptats que hi ha, no? En tot cas, cal també saber com ens posicionem nosaltres i què faríem en una situació així. Si seríem capaços, com va fer molta gent quan va arribar a Barcelona, que li van, en plena guerra civil, que li van donar un fusell i van anar a Montjuïc i el van tirar per un barranc, o agafaríem el fusell i ens posaríem a matar. Què faríem en una situació de conflicte? Com ens posicionaríem? Jo crec que precisament no som, diem, personalment segurament l'origen de res
i alhora som l'origen de tot, no? I possiblement per arribar a entendre moltes coses de les que van passar també cal mirar-nos cap a dins i pensar com reaccionaríem, però sobretot a partir de la reflexió de tot el que va passar, jo crec, sent portaveus de tot del no oblit, no? Perquè ja, jo diria, encara ens estem reconstruint, no? D'aquest conflicte, no només el que és Bòsnia, Sèrbia i Montenegro, sinó que aquí també ens estem reconstruint d'aquell conflicte, perquè va ser una ferida molt gran, no? I doncs no es tracta tant de furgar la ferida, però sí d'anar-la curant bé, no només tancar-la, allò, cosint-la i que es vagi, diem, enverinant perquè per dins encara està infectada. No? Bé, jo agraïm molt al Francesc que hagi vingut perquè a més coneix de prop el tema, perquè van estar, una de les fotos, em sembla, el Cisco que van allà, anava el Cisco, anava ell, anava el Víctor, la Judit mateix, no? d'Acció Solidària Igman, i són fotos que no són d'una sola vegada, sinó que de fet sumen diverses exposicions i que el que van fer és, de totes les vegades que van anar recollint imatges. De fet, aquí hi ha un recull i nosaltres mateixos, i l'altre dia, com no ens hi cabien, també vam haver de retallar una mica tot el que teníem, no? Però veureu que, a més, hi ha com dos escenaris diferents, una que seria l'escena més del memorial, no? De tot l'enterrament, no? I dels morts, o sigui, de les persones assassinades, però també hi ha imatges del conflicte, no? A Mostar i a Sarajevo, que estan aquí recollides. Possiblement són molt poques imatges, però diuen molt, no? I el Cisco, encara que no hi és, i envia molts records, també li sap greu no ser-hi, i jo crec que també cal agrair-li perquè, per haver-nos, deixat aquestes imatges que ens deixen de ser també testimoni i recordatori, no? Una mica les alarmes, no? Que ens fan saltar les consciències i que poden acompanyar les paraules, no? Que ens donarà, que ens regalarà, com diuen allà, el Francesc, no? Que ens regalarà unes quantes paraules precisament per fer-nos reflexionar, que crec que és el que més ens cal, no? Sobre aquestes situacions. Ostres, doncs molt bé. Crec que la Carme ha fet una introducció magnífica i és aquesta mena d'atmosfera que et ve de gust quan algú com vosaltres proposa en aquests moments recordar Srebrenica, jo penso que faríem molt malament de centrar-nos només en el que va ser aquella matança l'11, el 12, el 13 de juliol. Podríem arribar a ser, com alguns documentals ho han estat, gairebé pornogràfics, fins i tot amb molt poc respecte a les víctimes. Jo en aquest sentit avui em parlaré poquet específicament el que va ser el genocidi aquells dies. Per la gent d'Espluga Viva us he portat un regal, he portat aquest llibre, que és del Tariq Samarà, que és de Srebrenica, que la gent d'Igman Acció Solidària vam traduir l'any 2008. Hi havia la versió en anglès i bosnià, després hi ha moltes versions, i pensàvem que els països catalans també ens en mereixíem una i vam fer aquesta. I m'agrada molt en Tariq Samarà, que és un bon amic i un fotògraf bosnià, perquè ha sabut convertir en imatges, també hi ha textos interessants aquí dins, però sobretot ha sabut convertir en imatges que frapen molt, que expliquen molt, però que són extremadament respectuoses amb les víctimes. Explica d'una manera també detallada, però molt poc morbosa el que va passar durant aquells dies. I, per tant, jo us recomano molt que el deixarem per aquí, que si un dia us ve de gust, veniu i us el mireu i el llegiu. Em fa il·lusió que ho posem sobre la taula, perquè la Carme ha parlat 2 vegades d'Igman Acció Solidària. La gent diu, hosti, això d'Igman té nom d'empresa de treball temporal. No. Igman, ho sabeu alguns que haureu viatjat, és l'únic turó dels que envolten la ciutat de Sarajevo que no va caure durant la guerra. I per un grup de gent molt jove, sobretot del Baix Camp, però després d'altres comarques que ens hi vam anar afegint, que van començar amb una campanya que es deia Ajudem al poble de Bòsnia, va significar l'única oportunitat d'entrar un projecte, de fer que continués en el temps i es mantingués en el temps un projecte d'acció humanitària a Sarajevo i després en altres zones del cantó de Sarajevo.
I en aquella època teníem l'ajuda, el suport institucional de dues organitzacions catalanes, tant del CIEMEN com de Justícia i Pau, i al cap d'uns anys ja vam tenir una estructura jurídica pròpia. Quan vam triar un nom vam triar ICMAN Acció Solidària, perquè recordava una mica aquest primer projecte i sobretot que en les pitjors circumstàncies que podem imaginar, sempre hi ha un espai, sempre hi ha un camí, en aquest cas era la muntanya d'ICMAN, a través de la qual es pot trobar la manera de posar en marxa un projecte que faci possible acció humanitària, que faci possible reconèixer una identitat prohibida, que faci possible posar-se en contacte amb algú que està patint. Sobre l'exposició, només afegir el que ha dit la Carme, que efectivament, doncs imagineu, des d'aquell 92 gloriós en què aquí aplaudíem els atletes i allà els mataven, doncs ha passat molt de temps. I jo em penso que sí que heu fet un recull petit, perquè l'espai és el que és i és el que ha de ser, però em penso que també dona una mica aquesta imatge del que comentaves tu ara, que molt poca distància de Catalunya, molt poca distància de Barcelona, d'Esplugues, etc., doncs estava passant això, que una ciutat estava assetjada, que es cometien constantment. M'ha agradat molt que afegissis el tema de les dones. Srebrenica efectivament és coneguda perquè la idea era eliminar el màxim d'homes perquè l'Armia, que és la milícia bosniana, és a dir, aquella gent que s'havia organitzat per defensar el territori, poder-la desballestar completament d'aquella zona, i van calcular uns 40.000 bosníacs que són bosnians de tradició musulmana que vivien en aquella zona, i el genocidi està entre 8 o 10.000 persones, perquè penseu que el genocidi porta incorporat el memoricidi, que vol dir que no només fas desaparèixer les persones físicament, sinó que fas desaparèixer tot allò que vincula aquestes persones a un territori, que vol dir els títols de propietat, les matrícules, les fotografies, tot el que et pugui recordar que aquelles persones efectivament vivien allà. No només es va fer això, sinó com molt més recordaves, les fosses comunes es van tornar a obrir i es van separar. Per tant, per les famílies és molt dur perquè sovint apareix un fèmur en una fossa comuna primària i després al cap de 2 anys apareix una sèrie de costelles en una altra fossa, és molt complicat. Això ha permès que Bòsnia sigui un referent mundial, i ara ho direm entre cometes en veu mig baixa, gràcies a la Fundació Clinton, amb el tema de la identificació de cadàvers via l'ADN. Ells tenen, allà mateix a Potocari, Srebrenica, hi ha unes naus industrials immenses on es guarden totes les restes. Totes les persones que han quedat vives, que consideren que tenen víctimes o familiars que van morir durant aquell genocidi, han donat unes mostres del seu ADN, i després hi ha uns programes molt complexes que es van afinant amb el temps gràcies a la forma com s'ha anat treballant, que permet identificar aquestes restes amb les persones. Tot això us ho explico perquè finalment, quan s'ha recuperat més d'un 50% del que ha estat el cadàver d'una persona, efectivament es considera que ja es pot enterrar i que la li pot lliurar a la família. Per això hi ha aquests taüts verds petits que veieu en aquelles fotos allà darrere. Són taüts que no tenen més d'1,5 metres de llargada i on hi ha les poques restes que han pogut. I finalment la família ho rep i cada 11 de juliol se n'enterren unes quantes. Normalment entre 300 i 400 cadàvers són identificats cada any. Precisament ara comencen a tenir problemes perquè la Fundació Clinton ja no posa el $1.000.000 a l'any que posava perquè es mantindrés aquest projecte, però paradoxalment a nosaltres ens ha beneficiat això. No sé si us sona que hi ha un projecte aquí a Catalunya que es diu On ets oncle Guillem, que el que vol fer és generar un banc d'ADN perquè tota aquella gent d'arreu del país, però sobretot els que tenen víctimes encara a la batalla de l'Ebre, es posi en marxa. Hi ha aquell ossari immens, no sé si l'heu visitat mai, per tant, poder identificar de qui són i poder, d'alguna manera, començar a identificar aquestes víctimes. Però aneu que la introducció ha estat molt més llarga del que volia, perquè deia que m'agrada l'atmosfera que havia fet la Carme i com plantegeu el tema dels diàlegs. I, per tant, jo el que havia previst avui, a la taula del que havies explicat avui, moltes les has dit tu ja, i per tant ja podem continuar i generar aquest diàleg, perquè ho estem fent molt malament. Avui una cosa us vull compartir. M'ha frapat perquè, no us enganyaré, aquesta és una xerrada que l'hem fet sovint. Hem parlat de Srebrenica, perquè Srebrenica és un nom que crida l'atenció i et permet parlar de moltes altres coses. I sempre ho comencem dient
és el pitjor genocidi que ha tingut lloc a Europa després de la fi de la Segona Guerra Mundial. De fet, el TPI per Iugoslàvia, el Tribunal Penal Internacional per l'antiga Iugoslàvia, ho va declarar així. És el primer que s'ha establert un genocidi que legalment s'ha establert. I avui, quan pensava la xerrada d'avui, dic, ja no ho podem dir, això. És veritat que els que van morir eren europeus i sobre territori europeu, però jo considero que la Mediterrània és el nostre mar i, per tant, el considero meu. I si l'Organització Mundial de Migracions ens diu que el 2015 van morir 3.770 persones a la Mediterrània, si la mateixa organització ens diu que aquest any, només fins al 20 de juliol, ja n'han mort 2.977, per tant 3.000 més, i la guerra de Síria va començar el 2011, doncs probablement els europeus hauríem de tenir la vergonya o tenir una mica menys de poca vergonya i dir, doncs no, dic, en aquest moment està tenint lloc ara mateix que estem aquí, doncs una matança que no dura una setmana com la de Srebrenica, sinó que es produeix, gairebé diria, amb naturalitat fatal, no? En un marc que és nostre i en un marc que compartim. I, per tant, si ho relaciono amb Srebrenica, no és exagerant-ho o volent crear un vincle forçat, sinó perquè és que s'hi donen moltes característiques comunes. Srebrenica no seria possible sense la indiferència d'Europa. Srebrenica no seria possible sense la indiferència de la comunitat internacional. Per tant, quan jo deia que avui és molt important el que estem fent en el sentit de fer memòria sobre allò que va passar per intentar posar les bases perquè no es repeteixi, per intentar posar les bases perquè com a societat civil organitzada siguem capaços de demanar als nostres representants polítics, als locals, als nacionals, als estatals, etc., que generin unes condicions polítiques que canviïn aquesta Europa que tenim ara, perquè no ens és útil, perquè va fracassar el 95 a Srebrenica i perquè continua fracassant ara cada dia. Per tant, és un recordatori que és més important que mai. Per tant, jo deia que, ostres, que m'ha fet molta il·lusió, no? Perquè hi vam participar molt activament, perquè ens va semblar que era molt important que en aquell moment Catalunya, em penso que de la mateixa manera que us dic una cosa, es pot sentir moderadament satisfeta del que va fer. La campanya de Bòsnia va ser una campanya d'aquelles que es recorden, és a dir, hi havia un flux habitual, Nacions Unides ens va reconèixer perquè senzillament hi havia un voluntal d'ajut humanitari que ens situava entre els primers països europeus, la quantitat de refugiats que van venir aquí, la quantitat de refugiats que van tornar, va haver-hi una relació molt profunda. I a més, perquè alguns dels que participaven en aquella campanya que els han anomenat la Carme, sovint encara avui insisteixen a dir és que hi ha un tema que no es recorda prou. I per exemple, avui la Carme, que ha fet un bon resum, jo crec que se n'ha deixat un que és molt important. I és que entre el 29 de febrer i l'1 de març del 92, Bòsnia va realitzar un referèndum d'autodeterminació. I validat, com explicava ella, per la majoria de països de la Unió Europea, per als Estats Units, que en va reconèixer el resultat, i va participar el 65% de la població, per tant, unes xifres molt superiors a les del referèndum d'independència de Montenegro. Val a dir que les autoritats sèrbies havien demanat a la població sèrbia de Bòsnia que no hi participés, però malgrat tot, dels 3 milions de bosnians, 3 milions i escaig, doncs 2 milions hi van participar i el resultat va ser aclaparador. Un 90 i escaig % es va mostrar a favor d'aquest procés d'autodeterminació que es vivia a Bòsnia. La història la coneixem una mica, el que van fer les antigues, sobretot les autoritats sèrbies vinculades més al que era l'exèrcit regular en aquells moments, va generar una campanya d'intoxicació molt gran, va armar el que després seria l'embrió d'aquells escamots que anaven a davant de les forces regulars sèrbies, que actuaven, de fet, com a mercenaris, perquè ocupaven un poble, violaven, mataven, robaven, etc. I després arribaven a les tropes regulars per instaurar, per confirmar una mica aquest procés de neteja ètnica. Quan parlem de neteja ètnica, és molt bo també quan tu explicaves, és quan veiem algú que porta el niqab amb una pell una mica diferent. Ostres, a Bòsnia, fins i tot els que hem estat molt i els que hem viscut molt, es fa difícil fer una distinció.
ni tan sols pels cognoms, ni tan sols per les taulades, el mite aquell de les que tenen 2 vents, 4 vents, etc. És molt difícil distingir. El que sí és veritat és que els Balcans, i Bòsnia específicament, i Sarajevo encara més, tenen el repte immens de gestionar la diversitat. Jo suposo que molts ho heu fet, si no ho heu fet us recomano molt que ho feu de visitar Sarajevo. Sarajevo és la capital mundial de l'ecumenisme. Camines i trobes una sinagoga, després trobes una mesquita, després trobes una església ortodoxa, després trobes una església catòlica. Això que ha fet que al llarg de la seva història li ha tocat gestionar aquesta diversitat. Els espais que han estat amb unes històries més violentes i, per tant, que han estat més monolítiques perquè fa tradicions religioses, culturals o lingüístiques, no s'han vist obligats a gestionar aquesta diversitat. A Bòsnia sí, a Bòsnia li va tocar gestionar aquesta diversitat i encara ara ho intenta, malgrat el que va passar i malgrat que ara dèiem, ostres, és que Europa no va saber jugar durant la guerra. Però és que Europa tampoc ha sabut jugar durant la pau. Quan l'Ara la Carme recordava un projecte de neteja ètnica que van perpetrar unes forces armades, amb la complicitat d'uns polítics populistes, amb la complicitat de mercenaris que van executar de la forma més terrible aquesta neteja ètnica, arribem al novembre del 2005 i se signen els acords de Dayton, i els acords de Dayton, que són van aturar la guerra i per tant tenen el valor de que van aturar la guerra. Van aturar la guerra confirmant les fronteres que havien dibuixat aquells que van perpetrar la neteja ètnica. I això, per exemple, quan tu ara feies referència a la frase de la Judith Xalà sobre el soroll de la guerra i el silenci de la postguerra, va fer, per exemple, que hagi quedat instaurada a dintre de Bòsnia, gràcies als acords de Dayton, una entitat estranya que es diu la República Sèrbia de Bòsnia. Està dintre de la Federació Bosniana, però que té la seva pròpia policia, que té el seu propi disseny curricular a les escoles, que fins i tot hauria de ser bilingüe. Vosaltres sabeu que a les zones sèrbies es fa servir l'alfabet ciríl·lic i a les zones bosníaques l'alfabet llatí, però en canvi no és així. A la majoria de la República Sèrbica només es fa servir el ciríl·lic. És a dir, tot allò que van perpetrar els que d'alguna manera volien aquesta divisió, Dayton ho va confirmar. El problema de Dayton és que atura la guerra, però és impossible que ens permeti una pau justa. És absolutament impossible que ens permeti una pau justa. Per què? Perquè Dayton en aquell moment reconeix 3 identitats bosnianes, que seria la tradició bosniana, la croata i la sèrbia, i diu, ho farem per torns, això. Ho farem per torns. Per tant, tindreu un president bosnià, després tindreu un president croata, després tindreu un president serbi, a l'alcaldia de Sarajevo també hi haurà aquesta rotació. Tot això què projecta? Això projecta un imaginari terrible, i és que jo, bosníac, per tant, bosnià de tradició musulmana, no em sento representat quan hi ha un serbi, o no em sento representat quan hi ha algun cristià de tradició, un croata de tradició cristiana. I, per tant, una altra vegada ens trobem una Europa que ha estat feble durant la guerra, que ha vist passar Dayton així, perquè Dayton és un acord que pràcticament el fa directament l'OTAN i quasi bé que directament el fa l'administració Clinton i que l'imposa de tal manera que quan veu que els serbis no volen comencen els bombardejos sobre Belgrad, i això el que fa és acabar d'afeblir completament les forces sèrbies i finalment s'acaba signant aquest acord. Que 21 anys després aquest acord encara estigui vigent, doncs, d'una banda, com a europeus, ens ha de fer reflexionar que aquella postguerra s'allarga massa i també, per què no dir-ho, no sé si hi ha algun bosnià avui que ens hagi vingut a veure, però jo els hi dic sempre, que hem treballat molt plegats, vol dir que necessitem una societat civil organitzada molt més forta a dintre de Bòsnia, que es desempallegui de la idea de la guerra i que comenci a treballar fermament per agafar les regnes del país. El que aquí seria el 15M
també va tenir lloc a Bòsnia, però hi ha una part que entristeix una mica, ho hem de dir així, també explicarem totes les coses positives, però penso que també l'hem d'explicar. Els que es van mobilitzar majoritàriament eren gent gran, gent que havia viscut la guerra, que no cobrava les pensions, que van amb cadira de rodes o que han quedat malferits, etc, que estaven indignats amb la corrupció, amb els amiguismes que hi ha a les múltiples administracions bosnianes. Alguna cosa no s'acaba de fer bé al si de Bòsnia quan no hi havia el motor principal de moltes d'aquestes revolucions espontànies, i és que han de ser transversals amb edat, però hem de tenir una visualització clara de gent jove que hi participa. I això a Bòsnia no està passant o no està passant prou. S'està instal·lant, com en alguns països de l'Àfrica subsahariana o en altres països que us veuran venir al cap de l'Amèrica Central o del Sud, que l'única sortida és marxar, que l'única sortida és anar a Canadà o és anar a Alemanya o és sortir. Aquest sentit d'abandonament. Per tant, no és una crítica que fem directament, però sí que estem dient que probablement si hi hagués una major atenció, una major relació de la societat civil organitzada europea, com hi havia durant la guerra amb la societat civil organitzada a Bòsnia, es generarien uns moviments més interessants dels que estan passant fins ara. Per il·lustrar això, només una idea. On treballem, on no hem deixat de treballar des de la fi de la guerra fins ara, que és el cantó de Sarajevo, que és Hadici, hi havia unes 100 organitzacions d'arreu d'Europa treballant. En aquests moments n'hi ha una, que som nosaltres, i amb un nivell de projectes molt, molt petit, perquè Bòsnia, ara quan parles de Bòsnia, però em sorprèn que siguem tants avui, però quan parles de Bòsnia a la gent li sona una qüestió molt, molt, molt antiga. Per tant, jo sempre que fem una xerrada ho explico i ho demano, de la mateixa manera que us deia de visitar, de ser-hi. Doncs hi ha associacions de dones aquí, per exemple, a Srebrenica hi ha associacions de dones molt potents, que tu les coneixes perquè el Cisco te n'ha parlat. Si hi ha associacions de qualsevol mena que vulguin generar vincles, jo em penso que és una de les qüestions que més enllà del que és la cooperació específica de projectes específics, és aquesta relació de com organitzar-se més enllà de les institucions públiques, doncs és una de les millors feines que podíem fer en els Balcans. Específicament el que és Srebrenica és una mica l'exemple d'un fracàs. Nosaltres durant molt temps vam tenir molt bona relació amb un alcalde de Srebrenica, que era l'Abdurrahman Malkic, que fins i tot va venir aquí, va rebre un premi per la feina que estava fent, i ell dibuixava, va ser un alcalde molt controvertit, perquè diríem que les ales més radicals de la part bosníaca, és a dir, dels bosnians de tradició musulmana, se'l miraven amb recel, però la part més xètnic de la població sèrbia de Srebrenica també se'l miraven molt malament. Perquè ell tenia molt clar que a Srebrenica la millor política, la gran venjança, com explicava ell, els que havien perpetrat aquell genocidi, passava per reconstruir el paisatge humà d'abans de la guerra. Heu d'entendre que l'Abdurrahman Malkic era alcalde amb els vots de la població bosníaca, és a dir, la població bosniana de tradició musulmana, perquè en aquella zona encara no s'ha fet un cens, perquè el que sí que Dayton observa, que ens sembla que és intel·ligent, és dir, no farem un cens ara que s'ha practicat una neteja ètnica, que vol dir que s'ha assassinat a molta gent i se n'ha expulsat a molta més, perquè doncs ja instaurarem un cens que el que farà és perpetuar els vencedors. Què passa? Doncs gràcies a això, Srebrenica encara té un alcalde que és bosníac. Ho pot ser perquè la majoria de població bosníaca que ja no viu a Srebrenica, el dia de les eleccions hi va votar. Viuen a Sarajevo, o viuen a Foča, o viuen a altres ciutats a prop, però aquell dia van a votar i, per tant, encara es manté una majoria que és fictícia, perquè aquesta població majoritàriament no hi viu. Com a organització, no és un programa específicament nostre, sinó que és un programa que el realitzem en el marc d'un altre programa més gran de la Unió Europea, que es diu el programa CARS, que és això que us explicava de reconstruir el paisatge humà d'abans de la guerra. Nosaltres fa molts anys que treballem dintre del cantó de Sarajevo i també ho vam intentar a Srebrenica, que totes aquelles famílies
que havien patit el memoricidi i que per tant se'ls havia destruït la casa, les propietats, etc., puguin tornar-se a instal·lar on vivien abans. Al final, la construcció de l'habitatge o de la casa és la part més petita del projecte. Hi ha una part que és extremadament interessant i és que, ja que no hi ha documents que puguin provar que aquella família viu allà, el que es fa és demanar a la pròpia comunitat que ho reconegui. I, per tant, això, en certa manera, també és un procés de reconciliació, perquè implica que els veïns que sí que es van quedar, els veïns que no et van tractar bé o els veïns que senzillament no van fer res, reconeguin que aquella família vivia allà, que hi era i que, per tant, té dret a tornar-hi, que se li construeix una altra vegada el seu habitatge i per tant, aquesta idea una mica de recuperar aquest paisatge d'humà abans de la guerra. Això fora de la República Sèrbska és possible. Al cantó de Sarajevo està passant això i és un procés molt complex, però que precisament com que és un país molt empobrit, fa que els alcaldes hi treballin perquè els interessa que es torni a fer comunitat, que es torni a fer xarxa, que hi hagi una certa convivència. A Srebrenica no ha estat possible. És a dir, s'ha fet aquest projecte en el sentit d'aquesta reconstrucció, fins i tot que els veïns serbis reconeguin que aquella família vivia allà. Què passa? Que quan finalment recuperen el seu habitatge reconstruït o construït de nou, el que sigui, hi ha una clàusula del contracte que diu que no el poden vendre en els propers 20 anys, però de facto la venen. Fan contractes privats, fan acords entre ells, però no hi volen tornar. Per tant, una vegada més, ens adonem que tant la responsabilitat més local des del municipi, la nacional des de l'Estat, etc., la neteja ètnica ha estat una realitat i no ens ha de fer por explicar-ho perquè és un fet i és la millor manera que ho puguem no revertir, a les zones que ho puguem revertir ho intentarem, però d'entendre que a finals del segle XX, com explicava ella, es va practicar una neteja ètnica que sí que és veritat que després, i després en parlarem, un moment us vull fer 2 apunts sobre això, doncs la justícia hi ha actuat, etc., però que ha estat un èxit. Ha estat un èxit i s'ha d'explicar així. I quan tu camines per la República Sèrbska, hi ha una altra organització catalana, per exemple, Trencalòs, que fa brigades a l'estiu, hi ha un cert orgull. Existeix un cert orgull de que probablement més dintre la República Sèrbska de Bòsnia que dintre de Sèrbia. Sèrbia ha fet un procés més d'autocrítica que em penso que és interessant. Bé, jo em penso que és un dels aspectes que encara ara et frapen més, no? Que ho tenim oblidat i que hi ha una sensació de guerra superada i de fet és una guerra oblidada, és una guerra que no hem fet net, que vam marxar sense fer la neteja que havíem de fer. Un apunt volia fer abans d'acabar, ja estic. I ens posem a xerrar entre nosaltres. Ens mirem els Balcans amb certa superioritat. I específicament els serbis, que són els dolents perfectes. Els serbis són els dolents perfectes. Però hi ha un fet, no? Milosevic, Karadzic, la majoria de caps militars a la presó o jutjats. Hi ha un tema de fosses comunes, de reconeixement de les víctimes. No sé si vau veure aquest any l'11 de juliol que el president sèrbi va sortir per cames, però va anar al memorial de Srebrenica i va demanar perdó. Va anar al memorial de Srebrenica i va demanar perdó institucionalment. Hi ha restitució a les víctimes que poden demostrar uns danys fets per l'exèrcit regular serbi. I em direu, és que tot això ho necessiten perquè ells volen entrar a la Unió Europea i per tant... Però està passant. Els hi ha tocat reconèixer la independència bosniana, els hi ha tocat reconèixer aquell referèndum del 92 de què vam parlar, que s'havia realitzat amb condicions democràtiques, etc.
fa 21 anys. Aquí farà 80 anys, pràcticament d'aquí 4 dies, de la fi d'aquella guerra. Els bancs d'ADN no hem sentit a parlar. I de les víctimes, no fa 30 anys o 40 anys... No, no. Diumenge passat, la fiscal general de l'Estat, la Consuelo Madrigal, va dir que investigar els crims del franquisme era anar contra la transició i, per tant, contra l'essència del sistema constitucional en el que vivim. Per tant, home, que sí, que us ho deia abans, que gestionar la diversitat als Balcans és complexa, que els equilibris entre Bòsnia, Sèrbia, Montenegro, Eslovènia, que fa el seu camí, etc. Albània, que no en parlem mai, que el tenim allà oblidat. Albània és un país perfecte, ens va molt bé, entren els opiacis de l'Àsia Central i forneix de dones totes les grans xarxes de prostitució del centre d'Europa. No en parlem mai d'Albània, en farem una altra xerrada un dia, si vols. Però que a mi em mereix un cert respecte, com si vosaltres encara ara, en algunes ciutats andaluses, en algunes ciutats de l'Ebre, encara està tan viu el conflicte, perquè són famílies i perquè és el veí, i estem parlant d'aquesta distància d'anys, amb només 21 anys, a mi em sembla admirable el que està passant a Bòsnia. De la mateixa manera que abans us deia, a mi m'emprenya que el jove bosnià, el que és molt emprenedor, munta un cafè. I per això n'hi ha 50 que obren i tanquen, perquè evidentment no. Jo penso que com a societat, com a societat europea, sí que ens ha donat una certa lliçó sobre la necessitat de convivència i sobre la necessitat de reconèixer el mal. I jo penso que se'ls ha reconegut poc, sobretot se'ls ha acompanyat poc en aquest sentit. I sobretot que, quan jo us parlava ara fa un moment que és necessari que la societat civil organitzada establim llaços perquè és quan va funcionar millor, jo em penso les relacions entre Bòsnia i altres països d'Europa, a nivell estatal o a nivell de la Unió Europea, sí que és veritat que hi ha un flux de diners, però és un flux de diners que bàsicament està dedicat a mantenir aquesta estructura triplicada i que genera moltíssima corrupció al si de Bòsnia. Per tant, probablement el que és la societat civil, per tant, el que és la gent que va patir més, com el cas de Colòmbia, això és molt curiós, les poblacions on la gent va patir més és la que està més disposada a passar pàgina i és la que probablement se sentiria més orgullosa o més acompanyada que un dia com avui ens dediquem a recordar-los, a posar-los sobre la taula i que no sigui una qüestió del passat, sinó que sigui una qüestió molt de present. Perquè segurament, a mi m'agrada explicar-ho, com podem resoldre els Balcans, d'alguna manera dibuixarà l'Europa que som capaços d'entendre. Perquè si en algun lloc Europa demostra com gestiona la diversitat religiosa, com gestiona la diversitat cultural, la diversitat lingüística, és dels Balcans. Fins ara hem fracassat. Esperem que al segle XXI ens sortim una mica millor. I bé, això són una mica de les idees que us volia posar sobre la taula i sobre això, que hem parlat de moltes, hem començat parlant de refugiats i hem acabat en el projecte europeu, si us sembla, en xerrem una mica més i fem aquests diàlegs que són el títol de la trobada que tenim avui. Sí, vols dir que va això? Cal? Molt bé. No, abans comentàvem aquí amb ella que fa molts anys m'hi vaig passejar jo per allà, molts anys, recent mor el Tito, i vaig constatar, a part de la història ancestral del que és els Balcans i tot el que ja sabem de tots els conflictes que hi ha hagut seculars, a mi em va semblar que allò era un polvorí i que el Tito era l'únic que podia unir una miqueta el que era aquella república iugoslava, no?
Després, malauradament, el temps m'ha donat la raó. Sobretot, a mi em va frapar quan van destruir el pont de Mostar. No sé per què, per mi va ser un símbol, el destruir. Sí, ja l'he vist abans. I ara, quan m'estàs parlant de la República Srpska, jo penso en Kosovo i penso en Macedònia i penso les estranyes fronteres que es dibuixen en el que és la península balcànica. I tinc la sensació que això és un conflicte molt mal tancat i que en qualsevol moment es pot tornar a reproduir. No sé què opines. En molts aspectes no farem una rehabilitació de Tito, però si Tito tenia alguna cosa és que era un polític extremadament hàbil, que va saber mantenir una certa independència en un moment de Guerra Freda i que va saber entendre el seu país. Per això el passaport iugoslau, tu tenies una estatalitat i tenies una nacionalitat. Això no vol dir que, efectivament, la majoria dels càrrecs fossin serbis i que hi havia una certa preeminència de la població sèrbia. Però sí que hi havia un cert reconeixement a aquesta identitat multicultural de Bòsnia. No en el cas de Kosovo, els kosovars, aquests pobres, han patit sempre i no se'ls va reconèixer mai res. Vaja, aquesta és la història de Kosovo, és una història de repressió continuada, més molt poc encoberta. I amb això estic d'acord amb tu. El que jo no acabo de veure tant és que s'estigui configurant un polvorí. A mi em sembla interessant la capacitat que tenen a molts espais dels Balcans de construir identitats pròpies que no són excloents de la seva identitat comuna. Què vull dir? Els eslovens són eslovens. Sí. Els montenegrins són montenegrins. Bòsnia ha assumit la pròpia diversitat dintre... És a dir, quan jo deia ara que estem configurant el que pot ser la nova Europa o l'Europa que desitjaríem, és que es demostra que d'alguna manera els estats petits o mitjans resolen més bé, poden resoldre més bé les necessitats de la seva població i generen relacions empàtiques amb els seus veïns per una qüestió de necessitat. Havent-hi un conflicte que ha acabat fa 4 dies, però, i tu tens la teva experiència perquè també ho has conegut prou, però jo l'experiència que tinc actualment és que en general hi ha una generació de respecte, de coneixement i reconeixement de les identitats diferents. Se'n parla molt poc, però segurament Croàcia és de les que ha millorat més. Crec que Joan Pau II va fer molt mal a Croàcia, perquè Joan Pau II era... Aquests són els meus, Aquests meus jo els defenso i els financio i jo em penso que aquesta distància que ha agafat el papa Francesc amb Croàcia és sana. Sana perquè Croàcia tenia un punt de poble triat que era perillós. De fet, si has visitat Mostar, després de la guerra, un cop reconstruït el barri cristià, va construir aquella creu immensa que està feta estratègicament i està situada específicament en una banda perquè l'ombra, la majoria dels dies de l'any, escombri el barri musulmà, que dius, home, no cal. Però a mi em sembla molt interessant el que està passant i de debò, des d'una perspectiva, per exemple, com a sofert portador de passaport espanyol, em sembla admirable. Perquè jo penso, la incapacitat de l'estat on jo visc a entendre la diversitat, jo no estic parlant de que reconeguessin el dret a l'autodeterminació, no, ja no estic parlant d'això. Només d'entendre que existeix una certa diversitat cultural, nacional, etc., que quan fa amb prou feina 2 dècades d'un conflicte, això ja estigui avançant. És a dir, Macedònia ja no té marxa enrere. I té uns problemes terribles d'atur, però no té marxa enrere. És una identitat que està perfectament enclavada i que els grecs els diu tard o d'hora ens entendrem. I en els seus veïns que ens hem d'entendre per nassos. I aquesta visió, és a dir, és molt bèstia, però el Robert Fisk, el periodista, sempre diu és l'entesa dels pobres. És l'entesa dels pobres, és veritat. De la mateixa manera que us deia la Croàcia, us dic lo de Sèrbia. Ens va molt bé la crisi russa als Balcans. Ens va molt bé.
perquè els russos s'han fet farts de fer una... És a dir, la República Sèrbia de Bòsnia vivia bàsicament dels doblers dels diners que venien de les forces més integristes, més radicals russes. No de Belgrad, no, de Rússia. Perquè Iugoslàvia és... Iugoslàvia, els nostres germans del sud, els eslaus del sud. Etimològicament ve d'aquí. Per tant, hi havia aquesta idea. La crisi russa ens va molt bé. Perquè Sèrbia, en comptes de mirar cap a Moscou, mira cap a Europa. I per mirar cap a Europa necessita unes formes mínimament estandaritzables de democràcia, d'entesa, reconeixement. Per tant, jo penso que el procés està sent extremadament, com a mínim, interessant. I quan deies de polvorí, quan parlaves del polvorí, això és una idea que sí que me l'he deixat abans i us la volia compartir amb vosaltres. La societat civil bosniana, sèrbia, croata, etc., ha patit molt la guerra. Ha estat extremadament... Jo quan us he dit que no volia entrar en el tema del genocidi és perquè són unes pràctiques... són inimaginables. El que us deia abans, el que es va fer amb els homes, les execucions són terribles, però el que es va fer amb les dones es organitza és un nivell de perversitat, de sadisme... Era una idea, estava perfectament estructurada per generar un terror tal com el que va passar, i és que va fugir tothom, perquè en van pelar 10.000, però en van marxar 30.000. Aquesta era una mica la idea. I això què ha generat? Que jo crec que ara és molt difícil que en els Balcans hi hagi una explosió de violència. Fa 2 estius van existir... Nosaltres sí que és veritat, i també s'ha de poder explicar amb naturalitat, perquè també ens passa aquí, que hi ha població jove bosniana, està comptabilitzat potser 100, 150, 200 a l'any com a molt, que se'n van a lluitar a Síria, al costat d'Estat Islàmic, etc. Va haver-hi una certa tentativa, que això se'n parla molt poc, la Rosa Mari Bosch de La Vanguardia em va fer un reportatge molt bo, com de grup terrorista islamitzat a Bòsnia que atemptava contra les comissaries sèrbies. No ha tingut cap recorregut. No ha tingut cap recorregut, i no ha tingut cap recorregut no perquè la població musulmana hi hagi actuat en contra, sinó perquè les pròpies comunitats sèrbies no li han donat oxigen. No hi ha hagut una resposta violenta, que és el que es genera. El problema de l'acció-reacció és aquesta. No ha existit aquesta acció-reacció. I finalment, en les pròpies comunitats i en les pròpies poblacions bosníaques no hi ha hagut tampoc, no s'ha generat el caldo de cultiu. I jo em penso que se n'ha parlat molt poc, però és molt potent aquesta idea de que, ostres, hem patit molt, i hem patit fa 4 dies. Tu t'asseus ara mateix, no sé si has estat tu a Hadici, és una zona que dintre del cantó de Sarajevo és una població que va ser com primera línia de guerra i la línia del setge es movia. I va haver un moment que no s'ho pensaven i que va quedar completament dintre de la zona de control de les forces sèrbies. Qualsevol noia que l'any 94 tingués entre 10 i 65 anys van a parar a una casa, que era la casa de violació, que senzillament les tenien tancades. Tota la població, tota dona que hi havia a Hadici estava tancada allà i els soldats, quan tenien permís, se n'anaven a aquella casa i ja està. Clar, quan tu entres a fer un cafè i mires, 15, les 16 que hi ha aquí, o les 4 o les 6 que hi ha aquí, han patit això. I han acabat votant un alcalde que el que diu és nosaltres hem de deixar de dividir-nos en 2 comunitats, sinó que hem de ser una, perquè Dayton els donava fins i tot poders perquè fossin un municipi amb 2 alcaldes i dividit territorialment. I ha guanyat. Dius, ostres, això és una victòria immensa de les ganes de superar el passat i, sobretot, una determinació per no fer de la violència de la base de res. Jo sempre que s'apunta la idea que els Balcans poden tornar a petar, jo crec que el principal benzina per fer funcionar aquest cotxe de violència, que és les persones, que és la gent del carrer, que són els que al final patim més la guerra com a víctimes o com a instruments, no hi estan disposats. No, que hi ha un aspecte important a tenir en compte amb el tema d'Esbrenica,
que és que era un enclavament, en teoria, protegit per la ONU, que és un tema que no he comentat, que em sembla que és molt important, perquè se suposava, se li va dir a la gent de Bòsnia, aneu a Srebrenica, que estan els cascos blaus holandesos, us protegiran dels serbis, etc. I va ser tot un fraude internacional perquè els cascos blaus a última hora no van fer res, van pactar amb els serbis. Vull dir, és l'únic que van fer, no? I respecte al comentari de l'estat, del segon estat amb més desapareguts a nivell mundial, jo crec que el principal problema que hi ha és que els fills dels que van guanyar la guerra segueixen al govern. I com no ha hagut un canvi de govern, doncs per això el tema de desapareguts, etc., que tenim aquí, doncs és un tema que no importa per res a l'estat, no? Ella pot ser la que... El paper de Nacions Unides i dels cascos blaus és ben bé com has explicat. És a dir, no només de Srebrenica, de totes les poblacions de la vall del Drina se'ls deia que era un enclavament protegit i que, per tant, la població hi podia anar. I les famoses imatges les tropes sèrbies anant a parlamentar amb ells. No parlamenten. Sí que és veritat que a l'última nit hi ha unes imatges que fins i tot brinden perquè marxen, però de fet ells tenen una amenaça molt clara. Us parlarem a vosaltres també, no tenim... Sí. Però també en aquest sentit, igual us semblarà que avui estic excessivament positiu o optimista, però penso que si perdem l'optimista no ens queda res a dir. Va ser absolutament vergonyós perquè eren els culpables, però se'ls va deixar completament sols, perquè, per exemple, és molt curiós que als Estats Units, que al cap de molt pocs mesos, això és el juliol del 95, i al novembre del 95 l'administració Clinton activa uns raids aeris que paren la guerra de cop. I en aquells moments, precisament, el que demanen els cascos blaus en aquells moments és dir que l'aviació americana actuï, perquè aquí el que estem veient, això pot acabar molt malament. Però sí, traeixen l'esperit dels cascos blaus, traeixen el seu mandat, ho traeixen tot per salvar i fugen com conills i deixen aquella població i acaben provocant aquesta matança. Hi ha tot un procés que va ser molt dur pels holandesos de reconèixer el que va passar, d'assumir les culpes d'això, amb dimissions i amb explicacions dintre de l'exèrcit holandès, amb dimissions polítiques, amb assumpció de responsabilitats. I finalment hi ha una visita de bona part d'aquells cascos blaus que van marxar a les mares de Srebrenica per demanar-los perdó. Hi ha un procés molt potent de reconeixement de culpa, que no eximeix en res l'actuació de Nacions Unides ni Europa, però específicament el que van ser els culpables i els que es van comportar com uns covards, no? Al final, no? No els volem per res, un dia que els volem valents tampoc. Doncs sí que va existir aquest punt de... Jo em penso que va ser interessant pel que va significar per Holanda i pel que va significar d'assumpció. De fet, és l'únic país europeu que ha fet una autocrítica profunda sobre això, no? I jo penso que quan les societats s'han d'afrontar les pròpies atrocitats és molt potent. És el que va passar amb Bèlgica en el seu moment, amb l'assassinat de Lumumba. És que això ho hem fet nosaltres, és que això ho hem pagat nosaltres. I quan no sabíem com fer-ho, li vam demanar a la CIA com podíem fer per recuperar el tema dels diamants del Congo que parlaves tu abans. Però també són societats que malgrat aquestes contradiccions, aquestes clavegueres que les tenen, perquè no hem aconseguit generar un sistema d'estat-nació prou potent perquè no tingui aquestes clavegueres que de forma recurrent apareixen, doncs sí que hi ha processos d'autocrítica potent. En el cas del Congo s'ha servit per poc, perquè Bèlgica va demanar perdó i ara mateix continua fent el mateix a través de companyies participades per capital belga, canadenc i nord-americà. Però en el cas d'Holanda, sí, tens tota la raó que no ho havíem parlat i no ho havíem aprofundit prou, però sí que hi ha tot aquest procés de reconeixement institucional i finalment hi ha el propi perdó de la majoria dels soldats que van parlar, que si ho busqueu per internet sortirà aquesta trobada, i com són rebuts per les mares de Srebrenica, i a mi em recorden molt aquests processos de reconeixement de culpa que van haver-hi a Sud-àfrica i que són bàsicament per culpa de lideratges molt forts, com el cas de Desmond Tutu i tot això, però en el cas d'Holanda va ser molt interessant que fossin
els propis estaments militars, que a nosaltres ens sembla increïble que siguin capaços d'aquestes reflexions que donessin lloc a aquesta cerimònia de perdó. Sí, després respecte al que has comentat del bombardeig nord-americà a Sèrbia, etc. No sé, a mi m'ha donat la impressió que els Estats Units estan donant una mica al marge. Això és un problema europeu, que els europeus el solucionin, i com Europa no feia res, doncs va arribar un moment que van tenir que intervenir els nord-americans, com sempre ha passat. Però és el problema d'Europa. Efectivament. I a més, hi ha una imatge que a mi em sembla que també a la societat sèrbia li ha calgut fer un recorregut. És a dir, jo no m'imagino que si l'any 39 haguéssim tingut la fortuna que els aliats, els anglesos, haguessin bombardejat Barcelona, haguéssim sortit a protegir, no? Els monuments o... No ho acabo de veure. En aquell moment sí que va haver-hi un cert tancament de la pròpia societat sèrbia amb els seus líders polítics que estaven avalant aquella guerra i aquell genocidi. Després s'ha apel·lat al desconeixement del que estava passant, com es va passar en el seu moment a Alemanya durant la Segona Guerra Mundial. Però jo em penso que aquell moment en què deien home, estem guardant unes certes essències del que significa ser serbi els balcans, es va iniciar tot un procés de reconeixement de quin havia estat el paper, no només dels líders polítics i dels líders militars. La pròpia societat sèrbia en aquell moment va fer un paperot. I, de fet, els poquíssims moviments per la pau que existien en aquells moments van ser durament reprimits per txètnics que van practicar una violència molt extrema dintre de la pròpia Sèrbia, específicament a Belgrad i específicament a la Universitat de Belgrad, perquè els moviments per la pau van ser aixafats i no va haver-hi cap mena d'investigació en aquell moment i tenien pràcticament impunitat per fer-ho. Això recorda Alemanya a partir del 32. No, jo. Això és diàlegs perquè una mica la paraula també compromet, no? Una mica... Abans el Francesc parlava de la necessitat d'establir xarxes una mica informals, diguem, amb aquestes comunitats o amb aquesta societat civil organitzada, doncs, que menys que com a mínim parlem, no? Estava veient el mapa de la zona balcànica, com es van apanyar per tornar a organitzar els territoris de cada regió? Bàsicament perquè Tito ho tenia molt clar i són unes fronteres que venien bastant interioritzades, excepte la de Bòsnia. Bòsnia, per exemple, hi ha una sortida al mar que és ridícula. Pràcticament no hi cap un vaixell a través, ha de venir ben bé de proa, perquè si no, ja toca una altra frontera. I després perquè hi havia la intenció aquesta de dividir la pròpia societat i dir, doncs, aquests són serbis i aquests no ho són. Però segur que hi hauria gent que us ho discutiria. Jo la percepció que tinc és que són fronteres bastant naturals. Bastant naturals. Però fins i tot n'hi ha... Sí, tradicionalment naturals. Que no té a veure amb que fos una població o una altra. Que no té a veure. Específicament en el cas de Bòsnia. És a dir, a Sarajevo hi ha la mania de parlar del barri serbi. Això és de tradició molt antiga. És com a Barcelona... diríem el barri xino, perquè diríem, no, el barri xino és el que he vist jo ara, que he vist que l'Eixample. Vull dir, no té molt sentit, no se diu molt. O, per exemple, entre els propis bosnians és molt diferent la gent de Bòsnia que la gent de l'Herzegovina, que és una altra història, són els propis... Però jo ja et dic, podem parlar i altres persones que hi heu estat ho discutiu. Jo penso que no, excepte amb grups que han estat especialment
com us explicaria, animats a ser violents, com en el cas de la minoria sèrbia a Kosovo, etc. No? Que, bueno, jo crec que també hi ha una evolució molt positiva. No? Fa 10 anys pelaven els seus veïns i ara organitzen ells referèndums il·legals per dir que poden ser independents i annexionar-se. Bueno, ho trobo una evolució magnífica, no? Que fessin servir Kalashnikovs i que ara facin servir urnes per reivindicar els seus drets. Però que en general jo la percepció que tinc, perquè hi anem per feina, però també hi anem quan puc, perquè penso que els Balcans és de les zones. Abans us parlava d'Albània, per exemple. Si hi ha algú que sigui fan de la Costa Brava dels anys 30, pot anar a Albània, amb els pins fins a la platja, és molt bonic. No? Jo dic que és dels països més bonics del Mediterrani, com podia ser, és Albània, no? Amb tot les dificultats de seguretat, tot el que vulguis dir, però és un país que és molt bonic, no? És el país de les àligues, que es diu, Xipíria, el país de les àligues. I, per tant, no crec que existeixi una configuració, i jo penso que especialment pels catalans i les catalanes és molt potent això. No hi ha una generació d'identitats, en comptes del que es podria pensar, oposada en els veïns. No? La veig més diferenciada que no oposada. I el que sí que m'agradaria és, quan jo trobo faltar alguna cosa, ja us ho deia ara, és que les generacions més joves fossin capaços de construir, donar més contingut a aquestes identitats. És a dir, aquest desig europeu de marxar, vosaltres sou europeus. Vosaltres sou europeus. En canvi, dius que me'n vull anar a Europa, és que tu ets a Europa. No? I jo em penso que reforçar aquesta idea pot generar identitats més potents. Però, com us deia abans, no el visc aquest. No la percebo majoritàriament aquesta idea de confrontació a partir de qüestions identitàries. Jo el tema de la restitució possiblement és una de les coses més difícils, no? I que més, pel que tu ens has explicat també, que diferencia tot el procés de pau, de reconstrucció en pau del nou país, que no està passant a molts llocs on s'han signat acords de pau que s'han incomplert de forma repetida i durant els anys. Ja no parlo, evidentment, de la transició espanyola, perquè això no va ser uns acords de pau, sinó que es va morir el dictador i llavors es va pactar que el sistema pervivia i que, a més, no només no es demanava perdó, sinó que, a més, s'amagava tot allò que ja s'havia enterrat, sinó que estic parlant de països on hi ha hagut conflictes importants, s'ha arribat a acords de pau i, en canvi, mai s'ha arribat a la restitució i, sobretot, allò que era l'origen del conflicte en la majoria de conflictes, que era el tema de la terra, de la propietat de la terra, i que mai ha tornat. I en el cas, inclús, per exemple, em sembla que era El Salvador, em sembla que era que un cop els acords de pau s'havien signat, a part de que no es complien, a més, quan la gent de la guerrilla tornava a les seves comunitats, clar, era gent problemàtica i, per tant, la gent no les volia, les seves comunitats no podien ni tornar al seu lloc d'origen, un cop, a més, després de 40 anys de guerra, etc. Llavors, clar, a mi em sembla el més interessant del procés és el tema de la restitució, a banda de les barbaritats. Jo diria, la barbàrie segurament la veiem perquè ho teníem molt a prop, però jo no ho veig tan lluny del que va passar a Ruanda, o el que va passar a Iraq, o el que va passar a El Salvador en el seu moment, o el que va passar a Guatemala. A Guatemala, a Río Negro, van matar 30.000 indígenes així, pim-pum, allà en fosses comunes, és a dir, sí, és molt bèstia, 8.000 persones, però, clar, imagina't 30.000 indígenes pel fet de ser indígenes i que no havien fet res, no? I, per tant, jo crec que la guerra en si mateixa comporta aquesta barbàrie, el que passa que aquesta l'hem vist de prop, no? I que, a més, és un abans i un després, que abans el Jordi ho deia, no? Diu, clar, van venir els guardians dels Estats Units i van bombardejar, i tu dius, i llavors es va acabar la guerra, vale, sí, però això també és el canvi d'escenari, no? Llavors és, Estats Units, veient la incapacitat europea de gestionar els conflictes en el seu propi territori i l'amenaça d'una guerra mundial, s'autoerigeix en guardià del món i, per tant, d'uns valors, d'un sistema de valors i d'un sistema, sobretot, econòmic i del capital, i fa possible, precisament,
no la pau, sinó altres conflictes. No? És a dir, tots els conflictes que ara mateix estem vivint amb el que seria Àsia, Afganistan o el que vam viure a Iraq, etc., són fills no només del colonialisme i de les fronteres artificials, que també, sinó també dels interessos econòmics d'Estats Units, bàsicament. Llavors, dius, i allà ni restitució ni hòstia. Allà ho estan aixafant tot. Allò fa 4 dies, quan vam parlar del Kurdistan, clar, i després, clar, i el Kurdistan no és només un conflicte oblidat, sinó que a més és allò, Iran, Iraq, Síria, allà tothom hi fot mà i durant segles i segles. Llavors, hi ha hagut restitució, que va, cada vegada els matxaquen més i tot i així tornen a sortir. Llavors, jo crec que el gran problema és que aquest és un conflicte que era molt a prop i que per això el veiem, clar, són gent nostra, però clar, estem parlant sense voler banalitzar absolutament res, no? Però les violacions, no? Que va ser quan es va reconèixer precisament el TPI, la violació com a crim de guerra, no? Doncs, clar, ara, o com ho fa Estat Islàmic, clar, és que com són musulmans i no sé què, no sé quantos, llavors veus aquí un musulmà i resulta... Hòstia, és molt bèstia el que està fent Estat Islàmic, però és que ja s'estava fent aquí. És a dir, no estem dient, no, és que no havia passat mai això, és que és tan bèstia, no, és que ja estava. El problema és com també, allò que deia, com nosaltres ens situem respecte a les coses. Aquests, com els veiem de prop, eren els nostres germans europeus, fins feia poc tenien un patrimoni cultural bestial, històric, comú, etc., i a més els veies i tampoc els veus tan diferents, clar, aquells els veus molt diferents. I és com ens posem nosaltres també cap als diferents i envers els conflictes i com traslladem l'escenari del conflicte aquí, en la nostra reacció cap a aquells que fugen, els refugiats de Síria, aviam qui ens vindrà, o això, o simplement la gent que fuig de la misèria econòmica, també originada per un sistema desigual, capitalista, diguem, que afavoreix que la gent vingui a buscar-se la vida. Tu parles dels bosnians, no? Però, clar, també venen del Marroc. Llavors, quan venen aquí, a sobre, els matxaquem i diem que són no sé com, no? Perquè tenen un altre color de pell. Llavors, clar, si a més diem si simplement ens ho mirem passivament, clar, diem, això no té cap tipus de solució. Allò, als Estats Units serà el guardià, però a més, no és veritat que sigui el guardià de la pau, sinó en tot cas és el guardià d'uns interessos. I a més, clar, si allà ens sembla molt bé que hi hagi restitució, però aquí ni tan sols la reclamem, doncs seguim, no? I a més, quan ve un que és diferent perquè no sé què, no sabem ni la història que té darrere, ara ens el mirem malament. Jo no dic, que jo no defenso tota una sèrie, ni intento banalitzar, però el que dic és que tot és bastant més a prop del que pensem i tot és... I nosaltres, torno el que deia a l'inici, som més origen del conflicte del que pensem moltes vegades en la nostra vida quotidiana i res. L'altre dia és que oblidem una cosa. L'altre dia vaig estar en l'exposició dels refugiats a la biblioteca i Espanya, no sé quin lloc ocupava en la venda d'armes. I sempre s'obliden que part d'aquests interessos són les fàbriques d'armes i se les han de gastar en algun lloc, clar, perquè si no, no fabricarien. Qui més? Que són 2:15, no? Sí, són 2:15 i teniu gana. Sí, Martí té gana. Molt bé. Estanques tu? No, jo, el que us deia abans, que em penso que em sembla molt potent que encara ara estiguin passant
estones com les d'avui. Em penso que és molt important que no sigui un record, sinó que tinguem aquesta capacitat de vincular-ho amb el que està passant ara i que això va molt lligat a quin model de país volem i a quin model europeu volem i que em penso que no hem de deixar de reivindicar que una altra Europa és possible i que només el record d'allò que no vam fer bé no serveix de prou si no ens impulsa cap a la creació cap a la demanda d'un altre tipus d'Europa, no? Que ara que hem vist que ha fracassat com a mercat i com a projecte polític, doncs és el moment d'oferir o de proposar projectes polítics alternatius i que en aquest sentit sí que hi tenim molt a veure. No? El mateix que dèiem ara en aquests joves bonians, dir, hosti, tu ets Europa, doncs també ens hauríem de dir nosaltres som Europa. I en som per responsabilitzar-nos d'allò dolent que passa, però també hauríem de ser per responsabilitzar-nos d'allò bo que volem que passi. I que res, que moltes gràcies i que espero que visiteu i que feu vostre aquest llibre, perquè em penso que és una obra magnífica. Gràcies per venir, gràcies al Francesc, i ja sabeu que l'Enric via Telestudi ens ho passa en streaming, o sigui que us podrà recuperar. Llavors, recordatori, sabeu que això ho fem cada segon dimarts, això vol dir que al novembre ho fem el dia 8 de novembre, ho he mirat, és que a vegades m'equivoco, dic un altre dia. El 8 de novembre i llavors tindrem aquí el Rodrigo Araneda, que és el president de CATI, que és una associació catalana. Són persones homosexuals i transsexuals refugiades, immigrants i refugiats que han vingut d'altres països. Primer eren un col·lectiu molt de persones migrades, però sobretot estan fent molta tasca amb persones refugiades, amb persones que necessiten refugi en zones de conflicte i sobretot estan treballant molt amb persones transsexuals. Llavors vindrà ell i el presentarà l'Adrià Bas del programa Solidaris de Catalunya Ràdio, que és amic d'aquest senyor també. I per tant us convido a participar. El tema és un canvi total, ens explicaran coses més monotemàtiques d'alguna manera, però sí que ens parlaran de zones de conflicte més diverses i per tant jo us convido a participar. Gràcies. Ara no me'n recordava com es deia.